Bona nit de nou. Arrenquem la segona part del Temps Afegit i ho fem, com dèiem, a l'inici del programa per parlar de ciclocross, aquesta disciplina ciclista característica principalment de l'època invernal, i avui ho fem en una setmana en què el ciclocross, podríem dir, és protagonista a la capital d'Osona, a la ciutat de Vic, també a tota la comarca, perquè aquest cap de setmana es va disputar l'última prova de la Copa Catalana a Vic, i el cap de setmana que ve encara hi haurà una prova de més nivell, com és el Campionat d'Espanya. Per parlar de tot plegat, tenim aquí amb nosaltres a diversos actors, a diversos protagonistes d'aquesta disciplina esportiva. Els donem ja la benvinguda a tots ells. D'una banda, el representant de la Comissió de Ciclocross de la Federació Catalana de Ciclisme, Pere Ullà. Molt bona nit i benvingut, Pere. Bona nit. També tenim el ciclista i el dissenyador, un dels dissenyadors del circuit de ciclocross de Vic, Albert Poblet. Bona nit. Benvingut. Una de les també protagonistes d'aquest passat cap de setmana, guanyadora de la Copa Catalana en categoria cadet i també participant de la selecció estatal de ciclocross el cap de setmana que ve, Maria Gutiérrez, benvinguda. Bona nit. I tenim el director del club organitzador d'aquest ciclocross, juntament amb la Federació Catalana de Ciclisme, com és Josep Jofré. Bona nit i benvingut, Josep. Bona nit, moltes gràcies. Dèiem això, que ens trobem en plena setmana d'intensitat del ciclocross aquí a la comarca d'Osona. Hem tancat aquest primer cap de setmana amb la Copa Catalana. A nivell organitzatiu, Pere, com ha funcionat tot plegat? Bé, molt bé, la veritat. O sigui, hem tingut una participació que, per ser l'última prova de la Copa Catalana, tampoc ens esperàvem que fos tan gran, perquè normalment baixa la participació de les últimes proves, però suposo que al fer el Campionat d'Espanya a la setmana següent i això ens ha beneficiat, que la gent ha dit tenim que venir, hem d'anar a córrer al Campionat d'Espanya, i la participació està molt, molt gran. També ens ha servit de referent per fer els preparatius del circuit pel Campionat d'Espanya. Però bé. Dèiem aquest èxit a nivell organitzatiu, a nivell competitiu, amb diversos corredors de la comarca d'Osona, també del Jofré Vic ETB. Com ha anat a nivell competitiu, Josep? Jo crec que aquí a Osona podem estar supercontents, perquè realment no només el nostre club, no? El Jofré Vic ETB, sinó també el Calma i altres corredors que participen en equips de fora osonencs. Ja els últims anys hi ha molt nivell, moltíssim nivell aquí a Osona amb el ciclocross. Crec que segur que ens emportem bona part d'aquests trofeus. I per tant molt, molt contents, no? A nivell esportiu i també d'organització. Pere, deia això, els ciclistes osonencs amb protagonisme en el ciclocross, també una mica quina valoració se'n fa a nivell de resultats? Pues molt bo, perquè de fet tenim la Maria, tenim en Jordi Godelló, l'Enric Bau, l'Aleix Casanovas, tots campions de les seves categories respectivament, i tots són osonencs. O sigui, ara mateix tenim, a part de l'ETB Vic, tenim el Club Ciclista Calma, tenim Cicles Vic, que tenen tots equips de ciclocross, o corredors que corren amb ciclocross, i som a Osona el referent a Catalunya ara mateix, tant amb corredors com a organització de proves a nivell català. Aquest passat cap de setmana, Maria, dèiem que vas culminar, no?, el triomf en aquesta Copa Catalana, la més regular de la Copa Catalana amb el títol. Tu esperaves, no sé si era un objectiu que et marcaves, que hi va haver algun moment que vas dir puc aconseguir aquesta Copa Catalana. Com ha anat la temporada, Maria? Jo, el meu primer any en cadet, no m'esperava això ni molt menys. Jo anava a veure com m'anava, provant-me sent de cadet de primer any, i vaig començar a veure que anava allà davant, que anava bastant bé, i en algunes proves que em perillava més les acabava aconseguint guanyar i anava assegurant cada vegada més fins a aquest últim cap de setmana aquí a Vic. Hi han hagut 4 victòries en aquestes 14 jornades que ha tingut la Copa Catalana. Déu-n'hi-do, un calendari extens, diversos podis, com dèiem. Alguna prova especial que en tinguis un record especial pel que va passar, per com va anar la competició? A GURB, que no me'n recordo les dates, la veritat, però el circuit em va agradar molt i des del principi vaig sortir molt bé, em vaig poder posar a rodar amb les fèmines d'èlit més potents i vaig aguantar tota la cursa allà davant, i la veritat que va ser molt maco també, perquè a l'estar al costat de casa, un circuit
i amb el coneixia una mica més, pues va ser bastant molt bé. I pel que fa al calendari, algun mes heu anat a córrer, no sé això, si hi ha hagut algun circuit que per condicions climatològiques, per la dificultat, on has anat corrent al llarg d'aquest calendari? A la Seu d'Urgell me'n recordo també que, com que era d'hora al matí i estava tot bastant gelat, vaig tenir una caiguda, però em va agradar bastant també aquell circuit. I és el que jo recordo més així a ciclocross. També quan vaig tenir l'oportunitat d'anar amb la Federació Catalana al País Basc a córrer, també va ser un circuit molt de ciclocross i també els vaig gaudir molt. Albert, és això, Josep, perdona. El ciclocross, una disciplina que està en auge, no sé si, per exemple, des del Jofré Viqueta B, si ho heu detectat, a nivell de formació, entenc que també hi ha molts joves que s'hi estan afegit. Una mica, quin és el moment del ciclocross a la comarca d'Osona? Això, per exemple, en etapes de formació. Jo crec que també són curses molt adients per aquesta època de l'any, són curses curtes, explosives, que et permeten doncs, mantenir un punt de forma, allargar-lo o mantenir-lo, i bueno, el que fa referència als alumnes més jovenets, n'hi ha molts que cada vegada s'hi aficionen més. A la que arriben a la categoria cadet, doncs, això els motiva fins i tot doncs, a provar bé la disciplina amb una bici especialitzada del ciclocross, que no és la BTT que fan sempre a les categories més petits, i dintre tot el volum de nens que hi ha que es dediquen a la competició durant l'any, sí que és veritat que baixa, perquè n'hi ha que fan el peron just en l'època del ciclocross, però tenim molts bons esportistes que hi participen i que realment llavors en treuen molt bons resultats. Crec que és una bona disciplina en el moment que està, i és evident que també de cara a la modalitat, que el ciclocross no deixa de ser com una bicicleta gravel, doncs també està molt en auge, i això fa també que la gent s'hi fixi més, ho provi, i dona molt joc, la veritat. Això, en el vostre cas, Pere i Albert, què en destacaríeu del ciclocross? Com definiríeu aquesta disciplina, per exemple, des de la vessant del corredor, no?, i de coneixedor del que són aquest tipus de curses? Com ho definiríeu? El que destacaria més de la disciplina seria una mica el poc temps que és de cursa, l'explosivitat. És una disciplina que engloba una mica la part més de mountain bike i de carretera, la part més tècnica del mountain bike i la velocitat i l'estratègia una mica de carretera. Penso que és també una disciplina molt familiar que engloba des dels més petits, des de promocions fins a màster 50, 60 i totes les categories. I això el que ho fa és una mica que hi pugui participar tothom, i és una disciplina molt, molt bonica, es fa tot en un lloc reduït, molt visual, i penso que per l'espectador és molt, molt, molt adient per passar un bon matinal. Pere, no sé si coincideixes. Sí, coincideixo totalment. O sigui, jo també el que hem detectat des de la federació, per exemple, és que abans ens costava molt que les escoles o els nens vinguessin a córrer ciclocross. No tenien com un referent de dir, ostres, el ciclocross, nosaltres hem acabat el BTT o la carretera ja no... I quan el vam començar a promocionar molt, hem detectat que cada cop ha anat creixent més, que els nens cada cop els agrada més, inclús ara veus que molts nens ja van amb bici de ciclocross petita, val? O sigui, això vol dir que els està agradant. El que aprenen és molta tècnica, val? O sigui, les traçades, sobretot els de carretera, no? Estan acostumats a anar en recte i fer la traçada per asfalt, però aquí aprenen molt en marxa la bici, a controlar-la, val? Tot això et dona una seguretat sobre la bici que potser en carretera no la tens, entrenant només carretera. I hem detectat això, que ha crescut molt la participació amb els nens. O sigui, me'n recordo, a l'inici teníem 25 nens corrent. I ara estem amb una mitja de 100, 120, inclús les franqueses, que va ser la més potent, va arribar a 146 nens, em sembla, o 150 nens. O sigui, això vol dir que a la gent li està agradant, cada cop els agrada més. Les escoles s'hi estan implicant més, tant sigui les Jofré com sigui les de Girona, inclòs ens demanen ja organitzar ells proves també de ciclocross per nens i adults. Això vol dir que
la gent s'està enganxant al ciclo, cada cop s'està enganxant més i als nens cada cop els agrada més. Precisament això, Albert i Maria, una mica, vosaltres com us hi vau enganxar en aquest ciclo cross? No sé si ja veníeu d'altres disciplines, en el teu cas, Albert, entenc que sí. Com va ser l'entrada en el ciclo cross? Jo de tota la vida havia fet bici trial i després als 16 anys vaig començar a fer bici de carretera i abans de començar la temporada vaig començar a fer ciclocross i ja des d'allà em vaig aficionar a aquesta disciplina i ja vaig a les temporades de júnior fins als 18 anys vaig prioritzar més la carretera, seguia fent ciclocross, però després ja vaig prioritzar el ciclocross a les altres disciplines. I en el teu cas, Maria, una mica com ha anat l'entrada en aquesta disciplina? Jo vaig començar a fer bici amb 8 anys, amb la bicicleta en muntanya, i com que a les categories de promoció es pot córrer el ciclocross sense la bici específica, doncs les anava a córrer per omplir el calendari i perquè disfruto molt de les curses, no? I ara, l'any passat, que em faltava només un any per passar cadet, vaig aconseguir una bici a ciclocross per anar-me fent a la bici, als circuits bé, i aquest any he volgut córrer amb la ciclocross i la veritat és que m'encanta. Quines diferències hi trobes amb quan feies amb la bicicleta de muntanya o de fer la disciplina de bicicleta de muntanya a fer el ciclocross? Què és el que t'agrada més, menys? Com vius això? Pues, per exemple, els circuits més de fang, ara ja m'agraden més amb la ciclocross, però quan tenia l'oportunitat de córrer amb BTT, corria amb BTT perquè era molt més fàcil. I els altres, a les rectes i això, jo crec que amb la de ciclocross vaig millor, però amb BTT em recordava més a la de muntanya a la resta de l'any i amb ciclocross també m'agradava més centrar-ho en ciclocross. Albert, tu també et dediques a la formació, a fer d'entrenador. S'ha de fer una formació específica pel ciclocross? Ens deia això, que es millora determinades tècniques. S'ha de fer una formació específica? Home, tot té el seu. Tot la mountain bike s'ha de preparar amb la bici de mountain bike, s'ha de pensar una mica en els circuits i com és la disciplina. I amb la carretera igual, amb el ciclocross igual. Penso que és important l'entrenament de la disciplina i sobretot des de ben petits. Així ens ho van aprenent molt més. És molt important aprendre a fer el canvi de bici, a baixar de la bici correctament, agafar-la correctament com fas un tros a peu que tenen que pujar, perquè si no es poden fer mal agafant la bici. Tota aquesta tècnica amb BTT no la tens, perquè amb BTT no et baixes pràcticament mai, si no l'arrossegues. Amb ciclocross no, agafes la bici, te la col·loques. Per exemple, a Victor Imdor Repitxons, que es té que fer amb la bici ben agafada, saps? O sigui, tota aquesta tècnica, el salt dels taulons, o baixar per córrer els punts més d'això, doncs tota aquesta tècnica amb carretera i amb BTT no l'aprens, en canvi aquí sí que l'aprens, no? La disciplina de tot això, no? Ser àgil, saps? O sigui, baixar en el moment que tens que baixar, pujar ràpid quan et toca, saps? I per no perdre temps, perquè si no pots perdre molt temps, no? O sigui... Sí, això que dèiem a vegades, que petites tonteries de fallos tècnics et pot penalitzar una carrera tranquil·lament i això és el que s'ha d'entrenar. I el que dèiem des de ben petits, perquè per exemple al nord d'Europa, centre d'Europa, es mamen des de ben petits i així són els resultats, que són els millors del món estar allà. Parlàvem això de la Copa Catalana, que es va tancar el calendari a Vic el passat cap de setmana, però és que el cap de setmana vinent arriba el Campionat d'Espanya. Què suposa que arribi el Campionat d'Espanya a la ciutat de Vic? Josep, en primer lloc. Bueno, la veritat és que és una bona notícia, gran notícia pel ciclisme català, i posem doncs la ciutat de Vic en el punt de mira a nivell estatal. És un esdeveniment molt important que implica totes les seleccions nacionals i per tant estem representant, bueno, vindran a representar tots els corredors a nivell estatal i això farà doncs que hi hagi una gran repercussió. En Pere us explicarà el procés que sobretot ell ha portat juntament amb la Federació Catalana de que s'hagi pogut arribar a fer un campionat d'Espanya de ciclocross aquí a Vic, i creiem que, bueno, nosaltres com a organitzadors, com a Club Natació Vic ATV que organitzem, doncs creiem que és una molt bona oportunitat per tot, per tot i per tothom, per la ciutat de Vic, per el ciclisme, i creiem doncs que arribarem a molta gent i això farà doncs que d'això. I també dintre el calendari català de ciclocross, com bé ha dit en Pere,
Crec que Vic és el millor lloc per poder disputar un campionat nacional d'aquestes característiques. Tenim tots els ingredients perquè això realment surti bé i se'n faci una bona difusió i promoció del territori. Pere, això mateix són paraules majors, no? que es faci aquest campionat d'Espanya. Sis anys portàvem intentant portar el campionat d'Espanya aquí a Vic, no? Per les circumstàncies, Covid, o bueno, que hi havia altres candidatures, i anaven cap als altres llocs, però al final ho vam aconseguir, no? Es va pressionar molt, es va fer un bon projecte amb en Josep, amb un vídeo de presentació de la prova, del circuit, de tot, i bueno, vam aconseguir aquest any amb una candidatura que hi havia al País Basc, que era molt bona candidatura, o sigui, molt bona també, vam aconseguir la majoria absoluta, diguem, de la votació de la Federació Espanyola perquè vingués a Vic. Això ja et dona un gran què de dir, bueno, han apostat per nosaltres. Portem treballant molts dies amb en Josep, la veritat és molt estressant perquè són molts fronts oberts, però bueno, farem un molt bon campionat. Ara mateix ja portem a la vora els 500 participants inscrits, ens queda avui i demà, esperem arribar als 600 o passar dels 600 participants, i bueno, això donarà molt nom a Vic a nivell nacional. Venen els millors ciclistes, vindrà molta premsa, tindrem Vic un ple, bueno, Vic, podem dir que fins al Vallès tenim ple perquè està tot col·lapsat. I això donarà molta riquesa, no? aquí a Vic, o sigui que farem una bona promoció del territori. Una part important d'aquest campionat d'Espanya és el circuit, un circuit que has dissenyat tu, Albert. Què en podríem destacar del circuit de cicloclàs d'aquí a Vic? Del circuit de Vic, bàsicament, és un circuit ciclocross autèntic. Té trams molt ràpids, té trams molt durs, perquè hi ha molt desnivell en aquesta prova, i llocs molt tècnics. I també, com deia abans en Pere, també cal destacar els dos pujadors a peu que hi han, que són uns murs, i el que el fa haver-hi una mica canvis de ritme de la cursa. I sempre s'ha intentat mantenir una mica la mateixa filosofia de circuit, hi ha petits detalls de canvis, però sempre és el mateix estil. Que jo he tingut l'oportunitat de poder córrer a Bèlgica i Copes del Món, que és el bressol del ciclocross, i també una mica agafar idees de lo que tenen allà, que és els millors llocs del món. Corbes més ràpides, algunes més tècniques, traçades d'aquelles que si no traces bé te'n vas. I fang, no? Faltarà fang, això potser és l'element que... Aquest és el debat de sempre. Sí. Gairebé sempre hem tingut fang, gairebé totes les edicions hem tingut fang. Però aquest any, no sé, ens va ploure diumenge. Va haver-hi una mica. Una mica. Però tal com plovia sonava menjant tot perquè està tan sec el terreny que bueno, aquests dies que ens ha fet boira també ha ajudat una mica que estigui més tou, més humit, però tot i així ens faltaria, ara que ens plogués 3 dies seguits seria perfecte. Maria, ja has pogut córrer una mica, què en destacaries del circuit? Què et va semblar? Algun punt que fos realment complicat? Els dos murs que ha comentat l'Albert, el primer era més fàcil, però el segon sí que és molt més llarg i has de vigilar on poses els peus perquè qualsevol error pot fer que t'atrapi la que ve darrere o qualsevol error pot parar la cursa. La Maria és una de les representants osonenques que estarà amb la selecció catalana en aquest campionat d'Espanya. Pere, qui més hi haurà de la comarca d'Osona que ha sigut seleccionat? Tenim l'Aleix Casanovas, en Roc Cubí, la Maria, la Sílvia Quatrecases, l'Aleix Huesca, espera't, hi ha algú més? Crec que ja està, no? Els altres són de... perquè el Nil és de Sant Hilari, no? Sí. Per tant, una presència important en la selecció catalana, que torna a demostrar aquest fet, que Osona és un territori prolífic. Sí. Segurament alguns faran medalles o faran pòdium. En aquests últims temps, d'un dels noms que hem anat parlant més aquí a la comarca d'Osona pels èxits que anava tenint és el de Roc Cubí. Què en destacaríem d'ell, d'en Roc Cubí? No sé si és un dels noms, això, que ara està en etapes de formació, és un dels noms... Sí, està en etapa de formació, tu mateix ho has dit, és cadet encara, està en etapa de formació, però ha fet molt bona temporada, ha corregut tota la Copa d'Espanya, és el campió de la Copa d'Espanya,
i possiblement, perquè mai es pot dir que sigui campió, possiblement sigui campió d'Espanya, si tot va bé. Mm. Va? O sigui, està en un nivell molt fort, però està en etapa de formació encara, o sigui, encara li queda molt per anar formant i arribar a més. O sigui, al final, on arribes a destacar és més cap a la categoria júnior, que si allà segueixes mantenint el nivell, podràs arribar a pujar més amunt, però s'ha de veure això. I en categoria èlit, en la categoria, diguem, estrella, quins noms podrem veure? En categoria èlit tenim en Jofre Cullell i en David Domínguez. La categoria èlit és una categoria molt complicada perquè hi ha molt de nivell, tenim Felipe Os, tenim Kevin Suárez, no sé si s'ha apuntat algun més d'aquests de primer nivell, però hi ha en Junqueras, tenim gent de... hi ha valencians també amb nivell, és complicada, va? Però bueno, Jofre Cullell és un corredor pro que pot estar allà davant, va? Però és complicada, és una categoria molt complicada, fer pòdium allà tens que estar realment a un nivell molt bèstia. Clar, en Jofre Cullell ara mateix, per exemple, aquest any no ha corregut fora com abans que anava a córrer les Copes del Món, o sigui, s'està preparant d'una altra manera, també va passar una lesió bastant greu que li ha costat recuperar, val? Però bueno, potser no té el cansanci que tenen els altres d'haver viatjant molt i pot donar la sorpresa. Albert, això, el nom de Felipe Orts potser és el més conegut pel gran públic, però tindrem corredors de ciclocross de primeríssim nivell. Sí, això com ho comentava en Pere, hi ha Felipe Orts que està top 10, top 15 mundial, Kevin Suárez també top 15 mundial, Mario Junquera, són corredors molt bons i que, hosti, que vinguin a córrer el Campionat d'Espanya aquí a Vic és una bona cosa per tot el territori, és motivador per al públic que vingui a veure la cursa, que serà molt interessant. A nivell organitzatiu, des del Jofre Vic ETV, una mica com s'ha preparat aquesta prova, què suposa organitzar també tot plegat i què es podrà trobar la gent que vingui a veure les curses, no sé si hi haurà activitats paral·leles, si hi haurà alguna zona doncs, més d'oci, què es trobaran a la zona esportiva de Vic? Bé, bueno, a la zona esportiva s'hi trobaran doncs, el circuit muntat, que queda muntat durant tota la setmana, per tant, qualsevol dia a la tarda i segurament al matí hi haurà corredors rodant i per tant ja dona un ambient, no? A partir del dijous ja es farà tot el muntatge general, definitiu, juntament amb el divendres al matí, que s'acabarà de vestir tot plegat. I llavors doncs, ja començaran a arribar els equips i les seleccions i començaran doncs, també a rodar i d'això. Vol dir que hi haurà activitat contínua per veure la traçada del circuit, per veure els diferents punts, per veure doncs, els corredors ja in situ com estan entrenant, podem veure doncs, totes aquestes figures ja més properes, que no són com els futbolistes, sinó que són corredors que s'hi pot parlar. I llavors, bueno, activitats així paral·leles no hi ha massa, perquè al final és una concentració de curses i categories una darrere l'altra. Sí que animo el divendres a la tarda ja amb el Team Relay, que és una prova molt interessant, molt divertida, i que la formen doncs, diferents ciclistes de les diferents categories, no? amb masculí i femení. I per tant, doncs tindrem tot això a la zona esportiva, no? També volia afegir doncs, que tot això ha sigut possible, evidentment, en primer lloc amb en Pere, al capdavant de la comissió de ciclocross, també amb la seva implicació amb els diferents clubs d'aquí a la comarca i fer un calendari de ciclocross prou important. Això ha fet que Catalunya hagi pujat molt al nivell, tant de corredors com d'organitzacions, i també, evidentment, amb la Federació Catalana de la mà i sobretot doncs, amb la col·laboració i les bones intencions que sempre ens mostra i la predisposició que és l'Ajuntament de Vic amb la seva àrea d'esports i des de l'alcaldia doncs, que han apostat per un esdeveniment així i crec que a nivell de territori que també s'ha implicat molt doncs, Osoning en difondre l'esport aquí a Osona també ens ha ajudat molt i per tant entre tots hem pogut construir aquest esdeveniment, no? I com a club evidentment nosaltres estem supercontents perquè al final
Són referents que molts dels ciclistes nostres tenen i que podran veure en directe i que molts doncs podran, bueno, participar la setmana passada, bueno, ahir, sense haver de fer cap desplaçament llarg, i ara doncs podrà gaudir d'un campionat d'Espanya que, si no el tinguéssim aquí, doncs potser seria difícil. No? I la Maria, tocarà competir. Què n'esperes d'aquest campionat d'Espanya? Una mica com l'afrontes? D'una banda això, en la teva competició, i de l'altra poder veure el que deia en Josep, estrelles d'aquest esport de ben a prop. Pues jo de moment disfrutar al màxim d'aquesta cursa, al ser també el primer any de cadet i tot, aviam com va tot, estar amb les millors de la meva categoria, veure com va. I en quant als referents així més grans i tot, pues jo tinc moltes ganes també de veure la selecció catalana al Team Relay i la cursa d'èlit també, perquè és els que portes veient des de que sóc ben petita, pues veure's de tan a prop al mateix poble on visc, pues que serà guai. Ha anat sortint aquest concepte de Team Relay. Pere, què és? Si ho podem explicar. El Team Relay és una cursa de pràcticament una hora on totes les seleccions fiquen un corredor de cada categoria, el millor corredor de cada categoria, per córrer una volta cada un. Val? Què es fa? Es basa, no? De tries un corredor èlit, un júnior, un sub-23, una fèmina, val? La de qualsevol categoria pot ser, i un cadet. Val? Llavors, clar, aquí els coordinadors seleccionadors, val? Pues, els tècnics, tenen que tenir la destresa de que cadascú surti a la posició que creu que pot agafar millor temps a la volta fins a arribar a final de l'últim corredor. Val? O sigui, és molt divertit perquè és... Si pots estar primer i quan surt el següent corredor passar a la quarta posició tranquil·lament, val? O sigui, i la veritat és que té molta tensió, no? És res, són 6 voltes, però de molta tensió, no? Perquè clar, si vas primer, de repent veus que, ostres, has perdut la primera posició, has passat a quarta posició, intenta recuperar amb l'altre corredor les posicions que has perdut, val? I és molt emocionant. Jo animo a tothom que vingui, sobretot animar la nostra selecció, no? Ja que els tenim aquí, normalment ens toca anar a córrer a Pontevedra o al País Basc o a Xàtiva l'any passat, no? Pues aquest any els tenim aquí, i si tothom ens pot venir a animar, segur que ens ajudaran a fer medalla, seguríssim. Per repassar una mica horaris, ja per anar acabant, molt ràpid, una pinzellada, sí. Des de quan a quan hi haurà competicions, quan es pot acostar la gent a veure ja aquestes... Bueno, ja el divendres a la tarda comencem. El Team Relay comença a les 4, de 4 a 5. Llavors el dissabte comencem a partir de les 9 fins a les 3:50, que és l'última cursa, i el diumenge comencem a partir de les 9 també fins a la 1:30, que és l'última cursa. I el diumenge serà on hi haurà les èlit, les... Sí, exacte, el diumenge, diguem, són les categories júniors, que són, diguem, a nivell d'UCI, o sigui, júniors ja comencen a categories internacionals, diguem-ho així. Cadets encara és formació, val? Per això corren el dissabte, i les categories júniors ja passen a nivell internacional UCI, val? O sigui que ja corren el diumenge. Val? D'acord, doncs ho anirem seguint des del 9-9 i el 9 Televisió. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, Pere, Albert, Maria i Josep. Que hi hagi molta sort també, Maria, en la competició i també a nivell organitzatiu, que vagi molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres posem ara punt i final en aquesta segona part del programa, marxem uns instants a publicitat i tornem amb la tertúlia futbolística.